Bon dia. Avui 9è dia de confinament. Ens posem de manera còmoda, respirant aquest nou dia. Inflant la panxa tant com puguem. Portant l'aire al pit. Sentim les ganes de començar de nou. Des d'aquest parèntesi que és la meditació, on ens parem en el temps i també en l'espai. Entrem en un estat sense espai, sense temps, un altre paradigma, on tot s'atura. Només hi ha la respiració i l'energia que genera aquesta respiració. Energia que ens ajuda a transcendir el jo, aquest jo poruc, aquest jo que defalleix, que cau repetides vegades. I avui l'aixecarem, li donarem valentia i la repartirem. Inhalem profund i aixequem aquest jo. Sentim l'espatlla forta com un lleó que s'infla. Caixa subtoràcica, més gran que mai. Aquesta és la nostra força. Una força que ve de dins, que no té res a veure amb la força física. És la força de qui té pau interior, de qui pot amb tot. Aquest és el nostre repte. Som guerreres d'emocions, de pensaments. Sentim com l'energia no deixa passar ni un pensament. I els pensaments es rendeixen i llisquen com si fóssim un mocador de seda. I si no hi ha pensament, no hi ha emoció. I entrem en aquest estat de pau. I deixem que les cames es rendeixin a qualsevol acció. Que cessi tota il·lusió de caminar, de fugir, de marxar d'aquest estat de confinament. Aquest no és el moment de marxar, és moment d'estar aquí, sentint com es rendeixen, com es relaxen.
Tot el cos físic es va relaxant. Genolls deixen d'apretar. Glutis relaxen. Sentim el cos, panxa, com passa l'aire, com nodreix amb cada inhalació. Avui li posarem el color daurat a aquesta energia perquè necessitem valentia. Perquè avui és diumenge, dia de festa. Dia de donar regals, de celebrar que estem aquí. I repartirem energia, que és el millor que podem fer. Desfem nusos de diafragma, de lumbars. Sentim aquesta dinamo, que són els pulmons que van generant energia contínua, incessant. Aquest circuit que no para, que ens ajuda a transcendir. Sentim la columna vertebral que s'alinea de manera relaxada i suau. Som guerreres suaus i amables. Sentim com es rendeixen els braços. De la necessitat de fer i desfer. Avui s'aquieten. I ressonen amb l'aquí i amb l'ara, on res succeeix. Però hi ha una profunda transformació interior del nostre estat anímic, emocional. Relaxem cara, mandíbula, deixem caure la mandíbula, les parpelles. I des d'aquest setè chakra des d'aquest receptor d'energia universal, inhalarem profund. Sentim com l'energia travessa i com la respiració travessa cap amunt a l'inhalar. Com si anéssim molt més enllà del cap, de la corona. Poguéssim captar
tirant-la molt amunt, energia d'alta vibració. Llancem la canya, inhalant profund cap amunt, captant i omplint aquest receptacle que som nosaltres d'una energia daurada, potent, valenta. Sentim com ens omplim, com ens regenerem, com recuperarem la salut perduda. Com els pulmons s'enforteixen, com tot brilla dins nostre. Sentim la fortalesa interior que som ara, les ganes de fer un gran treball, i aquest és el nostre propòsit d'avui, enviar l'energia a la gent que està en actiu, que està als hospitals, que cuiden dels nostres avis, enviar energia a aquesta gent vulnerable que estan malalts. Podem posar els palmells cap amunt i observar com inhalem des del cap i exhalem a través dels braços, mans, dits, cap a tota aquesta gent que ho necessita, que no poden aquietar-se com nosaltres, que no poden regenerar-se. Fem nosaltres el treball per ells. Sentim la unitat que som. Sentim com arriba l'energia daurada a tots els hospitals del món. Perquè és energia infinita. I nosaltres som els grans generadors. Observem el paper important d'aquietar-nos, de transformar el món, d'enviar consciència a través de llum. Enviem llum també a les persones que han triat aquest moment per anar a un altre pla, perquè trobin el camí ràpid cap a la font d'energia.
I no deixem de respirar, de generar llum. Podem sentir la unitat de tots els éssers humans. Ara que estem separats uns dels altres, estem més units energèticament. D'alguna manera inconscient, tots hem demanat això per parar. Sentim un gran amor per la condició humana. Per la capacitat que tenim de rectificar, de ser millors. Sentim les mans dels germans com s'agafen. Amb un únic propòsit, ser més conscients. Ser més respectuosos amb el medi ambient, amb el tracte amb l'altre, amb els animals. Caminar diferent, fer diferent. Sentim la unitat d'acció, aquesta bola energètica que es va fent gran. De manera molt tranquil·la. Anirem tornant al nostre ou, avui de color daurat, fort, valent, ple de salut, ple de llum. Sentirem la sensació del cos en contacte amb la terra. Les sensacions corporals, el tacte, l'oïda. El gust. Podem acariciar aquest cos, generador d'energia. Multidimensional. I molt a poc anirem obrint els ulls,